estant-nos així divertint-nos i parlant, va començar a parlar el mestre dels cavallers hospitalaris i va dir: Senyor, com que Déu vos ha guiat també en els fets de Mallorca i en aquelles illes, no començaran vos i nosaltres així en aquell regne de València, el qual sempre han intentat apoderar-se i no ho han pogut aconseguir? I el noble Balàs d'Alagó s'apropà cap a nos i va dir: I és la millor terra i la més bella del món. I no hi ha avui, per davall de Déu, un lloc tan delitós com la ciutat de València i tot aquell regne. Nos prometem ací a Déu i a sa mare que nos no passarem Terol ni el riu d'Itecona fins que hagem pres València. I farem vindre la reina, la nostra muller i la nostra filla perquè entengueu la gran determinació que tinc de quedar-me i conquerir aquest regne. La ciutat des de Tunis no es van atrevir a desembarcar i partiren sense permís. Els nostres homes van assaltar finalment una de les torres, la de la Boatella, que defensava l'accés pel camí de Sant Vicent. Avisàrem al rei per tal que els cristians saberen que València era nostra i que no els feren cap mal. Que posaren la nostra senyera en la torre que ara és del temple. No ens descavalgàrem del cavall i deixàrem la terra per la gran mercè que Déu ens havia fet. El matí del 9 d'octubre de l'any del nostre senyor de 1238, nos i tots els nostres nobles cavallers entraren en la ciutat de València per la porta del temple, camí de la que més tard es convertiria en la catedral de la ciutat. Del sobirà ressonó ja en tota la cristiandat. L'ombra del rei Jaume I d'Aragó
s'estén per totes les corts d'Europa i per les futures generacions.